Bon dia, ja disposats de nou a fer-nos la 14a fotografia d'aquesta proposta nova que tenim entre tots. Bé, ara estem en el nostre camp base, passem per l'ermita de Sant Josep i arrenquem pujada amunt, com moltes vegades hem fet, amb aquesta recta, amb el fons xulíssim de la Mola. Anem continuant fins a arribar a baix de tot, a la via del tren, on aquí tenim per costum, doncs ja ho sabeu, fem un reagrupament i aquest reagrupament ens permet anar tots junts i tots plegats. Aquí hi ha el baixador de Torre Bonica, continuem baixant per Torre Bonica i llavors en aquest camí que ens portarà a l'entrada del que ara s'ha convertit en una propietat privada. Estem mirant aquesta recta que havíem passat moltes vegades corrent, amb l'Hospital de Terrassa al fons. Ara ja girarem per l'encreuament aquest, cap a Can Canya, i aquí una àrea de lleure, hem posat uns bancs de pedra, i aquí fem la foto de família. Però clar, foto de família on estic solet, i tristet, i ploraner, i va, deixem-ho estar. Continuarem fins a arribar a una zona que val la pena, perquè tenim Montserrat al fons, Torre Bonica, i després d'aquesta recta d'oliveres, com tots recordeu, ara aquí sempre proposava un canvi bastant llarg fins a aquella torre elèctrica. La veieu allà baix? Doncs vinga, aviam qui arriba primer. Ho he endovinat, he estat jo. Bé, travessem, continuem veient de tant en tant la Mola i ara ja arribarem fins a la Hípica. A la Hípica, doncs, un rètol per terra, l'han tirat i veiem els cavalls. Aquest està bastant al costellam. Última pujadeta, bastant forta, d'asfalt, i ara sí que a poc ens anem arribant fins al camp base, que aquí doncs farem els últims tragos d'aigua de la font que tenim aquí als Mossenaires, i ja està, ara esperem la teva fotografia. I on la pots enviar? Doncs a foto@mossenoms.b. Gràcies.